Jo, en la Junta de Síndics, he proposat la compareixença urgent del president de la Generalitat per a donar compte del fracàs que suposa el no tindre un nou model de finançació. He demanat que, si ell no pot compareixer, que comparega el conseller d'Hisenda, senyor Moragues, perquè considere que la situació que tenim és gravíssima, d'una altíssima gravetat i un camí sense eixida per part de la sostenibilitat de les finances públiques de la Generalitat. I en aquest sentit crec que algunes veus importants se van escoltar ahir per part de tots els representants del món empresarial en un aspecte, la inversió pública territorialitzada, i davant d'aquesta situació ens trobem un govern i un grup parlamentari paralitzats que ens volen portar a una situació de cortina de fum en propostes d'una comissió especial d'estudi de no sé què, de l'Estatut. Els hem de recordar que hem perdut ja 3 anys per culpa seua de no tindre aquesta clàusula d'inversió pública territorialitzada per part dels pressupostos generals de l'Estat, una reforma que farem sobre la reforma del 2006. És a dir, Partit Popular, no mos feu fer més el ridícul, que la situació és d'una gravetat extrema. Mos estan portant a la ruïna, a la misèria institucional, a la desconfiança en les institucions, a l'empobriment social. I és desesperant veure que no se prenen mesures. Vosaltres hem portat a aquestes Corts Valencianes en aquest període de sessions 2 qüestions fonamentals. Una, ha sigut una llei per a recuperar el deute històric de l'Estat amb el poble valencià. Això va estar rebutjat per part de la majoria del Partit Popular. I dos, un fons d'inversió a través d'una PNL per a garantir la inversió dels pressupostos generals de l'Estat a casa nostra. És el que ahir se criticava per part dels representants empresarials. Tampoc ha volgut fer res. Són més de 10.000 milions els que diuen la Cambra de Contratistes. I el que li diguem al Partit Popular és que amb els criteris i propostes del nou sistema de finançament autonòmic que va aprovar la Comissió dels Experts, no són 1.000, són 1.650 els milions que ens tocaria el 2014 per estar a la mitjana de la finançació de les comunitats autònomes. És un càlcul molt senzill. I això no ho anem a tindre. I no podem, com ens dona la impressió, que el Partit Popular ha tirat la tovallola. Què anem a fer? Què anem a fer? Algunes veus s'escoltaren ahir per part dels empresaris, els quals nosaltres valorem de forma positiva. Però hem d'anar més lluny. Nosaltres sempre hem dit que per a reivindicar els interessos del poble valencià, en peu d'igualtat, ahir mos tenen. I jo li suggerís al president Alberto Fabra una via. Acudim als tribunals de justícia per a reparar el principi d'igualtat consagrat en la Constitució, per a reivindicar allò que és nostre, per a exigir, no lamentar-nos, no anar d'arrastrats, de pedigüeños, com va ell, sense cap reivindicació per allò que és nostre. Acudim als tribunals a que se repare la gravíssima injustícia que se fa en la marginació sistemàtica de 2 qüestions. Una, el finançament autonòmic, i dos, la inversió pública territorialitzada. És que ens juguem el nostre benestar, el benestar del nostre poble. Ens juguem la supervivència, ens juguem que la Generalitat tinga suficiència financera per atendre les competències que ens ha assignat el govern central a través de l'Estatut i de la Constitució. No poden només donar-nos crèdit, que ens el donen tard i mal. Necessitem la finançació autonòmica i necessitem la inversió pública territorialitzada. En això, compromís està en la primera línia per a reparar la gravíssima injustícia que patim com a poble valencià. Que ens digui Alberto Fabra què pensa fer, que doni la cara, que no s'amague. Els seus companys de bancada, el Partit Popular, no vol que comparega a les Corts Valencianes, però nosaltres ho reclamarem. Volem saber de què com anem a poder mantindre la sostenibilitat del nostre benestar que està depositat en la Generalitat Valenciana i molt concretament en el Consell. I en aquest sentit nosaltres li diguem la xifra al president Fabra. 1.650 milions d'euros el que ens haurà tocat en el nou model de finançament que tenia que estar en vigor de forma retroactiva al 2014. No ho ha aconseguit, el seu partit ens ha dit que no i volem saber com hicim d'aquest forat negre on ens han posat les polítiques del Partit Popular. I a partir d'ahir estem a la vostra disposició.
Si teniu alguna qüestió que penseu que siga rellevant. Dir, sí. Mirem la via. Crec que és el constitucional, perquè incompliment del principi d'igualtat consagrat en la Constitució. Crec que això és la via. Ja la vaig dir fa uns anys en la Diputació Permanent, quan l'incompliment de la marginació era molt clara, molt evident. En aquell moment, tota la culpa la tenia el senyor Zapatero i el govern central. Han passat quasi 3 anys des que està el senyor Mariano Rajoy i no se pot ser tan sumís. Dir-vos també que avui és un dia interessant per a saber per què hem arribat ací, un dia important per a descobrir el per què del deute públic valencià, algun d'aquest deute que és, des del nostre punt de vista, il·legítim. I en aquest sentit, avui han començat les compareixences, les declaracions, fruit de la denúncia que van plantejar sobre Ràdio Televisió Valenciana, hi ha algunes declaracions molt interessants, per a poder esbrinar què ha passat i per què fora de pressupost han gastat 1.300 milions d'euros. Creiem que va ser una instrucció judicial que va marcar una etapa. És la primera radiografia del per què tenim, en part, el part del nostre deute és per una infrafinanciació, d'acord? Però també per uns mals governs, els governs del Partit Popular, que han permès que els diners públics s'usaren d'una forma partidista, personal, sense cap rigor, i per tant estem molt confiats en que aquest sumari, aquest juí, puga delimitar totes aquestes responsabilitats, no només les dels directius, sinó les responsabilitats que se'n puguen derivar més enllà. Si no teniu res més... serà un punt de l'ordre del dia del pròxim dia 17, exposarem la nostra posició, li recordarem al Partit Popular que tenim una reforma estancada en el Congreso de los Diputados per culpa seua i els nostres càlculs en aquests 3 últims anys, havent tingut aquesta clàusula que tenen els atuts d'Andalusia i de Catalunya, els nostres càlculs ens situen al voltant de la merma d'inversió pública territorialitzada en l'actual pressupost 2013 i 2012, les reformes del 2011, al voltant d'uns 1.500 milions d'euros d'inversió pública territorialitzada. Què vol dir això? Xarxa de Rodalies, el Museu Pius V, tot el que fa referència a la mobilitat, a infraestructures, a depuradores... En fi, ahir els empresaris van fer una llista de 10 qüestions bàsiques, corredor mediterrani, crec que en aquests 1.500 milions d'euros d'infrainversió, només per citar, la inversió pública d'Espanya el 2015-14 han sigut de 12.000 milions d'euros. No és massa clar, ens toquen 1.200 i la inversió pressupostada és de 400. Ara veurem la liquidació, que segurament serà menys. És a dir, que ahir ens falten només en el 2014 800 milions d'euros. És que estem parlant de quantitats importants per a l'economia productiva. En aquest sentit, ja veurem el que fem. Ja veurem el que fem, però li recordarem que la reforma del 2006 no va ser tot l'ambiciosa que calia i les successives reformes no ens han portat a ningú lloc. Nosaltres creiem realment que és una cortina de fum. Sobre la creació d'una cop... No, reunirem el nostre grup i ho analitzarem. Però ja t'he dit jo, la meva opinió és que el centre del debat polític no és això. El centre del debat polític és si anem a tindre recursos per a pagar el nostre benestar. Farmàcies, professors, dependència, metges... Eixe és el debat. El debat és eixe. La sostenibilitat econòmica financera de la Generalitat Valenciana. No una comissió parlamentària per a parlar d'unes qüestions que ja hem aprovat i que és una cortina de fum per a emmascarar o tapar els assumptes que realment ens haurien de preocupar i haurien d'estar capficats en aquesta reivindicació. És a dir, si no fem política des de les institucions, si no liderem, com se veu clarament que Fabra no lidera, te van a liderar, i en aquest cas des del món dels empresaris, t'estan marcant l'agenda política i tenim un president que no s'entera. O que és massa sumís i que intenta crear conflictes, dividir el poble valencià en aspectes que estan més que superats. Alguna qüestió més?
2013, o sigui, entre els pressupostos... Sí, des de que aprovàrem la reforma de l'Estatut per incloure la disposició adicional a la segona 2 que podia haver entrat en vigor el 2012, són tres pressupostos generals de l'Estat. Entonces, he de mirar els números, però igual m'ha quedat curt, perquè el que està el pressupostos generals de l'Estat a la Comunitat Valenciana, al País Valencià, estem parlant de 400 milions d'euros, quan ens tocaria en bona lògica el 10% del pressupost estatal, que és de 12.000 milions d'euros, poc. Ara caldria més inversió pública. Per tant, ens haurà tocat 1.200 milions d'euros. Entonces, només en el 2014 la infrainversió pública territorialitzada és de 800. 2013 i 2012 van per la mateixa línia. Ara mirarem els números. Vos recorde que este debat el vaig portar jo a aquestes Corts a través d'una PNL d'urgència a les Corts Valencianes per a buscar un fons, ja que no tenim la reforma, per a buscar un fons que ens compensara. Segons l'informe de la Cambra de Contratistes, entre el 2002 i 2011, ells parlen de 10.000 milions d'euros d'infrafinanciació i ho tenen molt calculat i molt d'això. Aleshores, una part del nostre empobriment, una part de la debacle econòmica que tenim és eixa, la marginació també en la inversió pública territorialitzada. El Partit Popular no va votar a favor d'esta PNL. I això se ressentix el benestar, el nostre benestar, perquè en la inversió pública el que fa és mobilitzar l'economia, generar llocs de treball i incrementar el benestar. Incrementar el benestar en les accions d'inversió que pugui realitzar. Però bueno, és el que tenim. És la realitat que tenim i que patim. Vale? Pues molt bé. Perdona? Vamos a mirar en primer lloc què anem a fer sobre aquest punt. Ja t'he dit, el nostre punt no és el punt que en aquests moments caldria tractar en un ple de Corts Valencianes, no és el punt substantiu. No obstant això, anem a reunir el grup i anem a analitzar la nostra posició en aquest punt concret. I després ja veurem, en el cas que es crea, que es crearà, perquè el PP té majoria absoluta, ja veurem quina és la nostra actitud. La mirarem en rigor, com sempre, però sapiguem que no és el tema neuràlgic d'esta, de la situació que tenim en aquests moments. Vale? Pues moltes gràcies.